la disputa de la final de la Recopa d'Europa d'handbol que enfronta els equips del Granollers i el Grünweiß de la República Federal d'Alemanya. Els primers minuts del partit es caracteritzen per la igualtat en el marcador i se succeeixen diversos empats, però els alemanys sempre tenen la iniciativa. Malgrat la teòrica superioritat del rival, amb homes de més alçada, el Granollers no s'arronsa i replica amb ràpides rotacions de la pilota, com en aquest gol de Pelu Sagarribai, que significa l'empat a 5. Quan Castellví marca aquest gol, el del 7-6, els catalans aconsegueixen el primer avantatge. A la banqueta vallesana, l'entrenador Joaquín Crespo Quini viu amb molta tensió les incidències del maig. En els últims instants de la primera part, el Grünweiß reacciona i el resultat, al final dels primers 30 minuts, és de 9-10. En el segon temps hi torna a haver una gran igualtat. El capità Prats transforma aquesta jugada de penal i fa pujar al marcador un altre empat. Però les coses es compliquen per al Granollers. L'extrem Borrego i el central Gin Castellví es lesionen. Aquest últim ha de deixar la pista. El Granollers, amb un esperit mai vist, se supera davant les adversitats i amb un nou gol del capità Prats, a només 6 minuts i 48 segons del final del partit, obté la màxima diferència en el marcador, 20-17. Els últims instants són dramàtics. Els nervis i la inexperiència en finals europees es noten als jugadors del Granollers. Queda un minut, el Granollers guanya per 21-20. Els seus jugadors es precipiten i en aquesta acció d'atac el porter alemany Neymeyer aprofita l'ocasió per marcar un gol de porteria que sorprèn Pagoaga. És l'empat a 21. Però en aquests últims segons el Granollers encara té l'oportunitat de fer el gol de la victòria. Els homes de Quini fallen quan queden 4 segons i això fa possible l'últim contraatac alemany. Becker tira porta i Patxi Pagoaga refusa miraculosament el que semblava el gol de la victòria alemanya. L'empat a 21 al final del partit fa necessària la disputa d'una pròrroga de 10 minuts. Els jugadors de tots dos equips recuperen forces al mateix terreny de joc. L'àrbitre, el iugoslau Monsnika, llança la moneda en l'aire per sortejar el terreny en la represa d'aquest partit tan emocionant. Els alemanys occidentals, afectats psicològicament per a l'ambient, es queden amb 6 homes a la pista per exclusió de Busch. Això permet que el Granollers es torni a distanciar en el marcador. Aperador, amb aquest gol de penal, estableix el 23-20 en l'última jugada de la primera part de la pròrroga. El segon temps és de clar domini local. La feina ja està feta. Queden pocs segons i el Granollers, enmig del deliri del públic, factor determinant de la victòria, té la recopa a la butxaca. Els últims segons són de gran emoció. El resultat final és de 26-24. Els aficionats esclaten d'alegria i omplen la pista per ser més a prop dels herois de la nit. Bernabéu es disputa